Bé, bona tarda a tothom. Gràcies per ser aquí, per fer real, no? Poder veure tots aquests vídeos i aquesta part d'aquest judici que no hem pogut veure. Bé, bona tarda a tothom, dic, i dir-vos que l'Òmnium que jo vaig conèixer mai m'hagués imaginat que hagués hagut de ser aquí a dir que presentem uns vídeos d'un judici que ha durat 4 mesos, en el qual judici el president de l'Òmnium doncs està tancat a la presó. Per tant, és una situació d'aquelles que no t'imagines mai i que no t'agradaria mai haver de fer aquesta activitat d'Òmnium. Però, amics i amigues, som aquí, hem volgut posar de manifest aquesta realitat i el que farem avui, doncs, és de la mà de la Clàudia Pujol, que és membre de la Junta Nacional d'Òmnium i que està aquí amb nosaltres, i de l'Àlex Solà, que ha estat durant tots aquests 4 mesos al judici al Tribunal Superior de Justícia, allà que hem vist tothom i que els hem pogut veure, doncs han vingut, són aquí per pautar-nos, per explicar-nos quines parts, quines coses nosaltres no hem pogut veure. No ens agradaria, ho deia, però la realitat és la que és i nosaltres hem de persistir, i per això hi som, per això hi treballem i per això tenim aquesta màxima que avui hem obert, que hem obert Òmnium, que ja esteu al cas, suposo, que es diu que malgrat dels malgrats, malgrat la situació, ho tornarem a fer. Per tant, hi tornarem, i com que hi tornarem, seguim, i aquí som, ferms i convençuts. Sí que ja ho sabeu, que les activitats que fem a Òmnium, sempre, no oblidem mai ni el nostre president, Jordi Cuixart, ni els altres presos que tenim, polítics, i els nostres exiliats. Per tant, abans de començar l'acte, un fort aplaudiment per ells, sisplau. Seguim. Ara, jo ja no tindré la paraula després perquè l'acte el conduirà la Clàudia Pujol i l'Àlex Solà, però abans deixeu-me fer-vos un recordatori. Suposo que ho heu vist a les xarxes. El diumenge volem encerclar la catedral amb una sardana. Esteu al cas? Sí. Va, doncs, com que ho volem fer, necessitem ser molts. La sardana és llengua, és cultura i és país. Per tant, nosaltres som llengua, cultura i país i som allà. Us agrairem molt si podeu venir a les 6:15, em sembla, al voltant, a la catedral. Sí? I passeu el missatge. Moltíssimes gràcies i a veure, doncs anem a mirar els vídeos que no hem pogut veure, que el Marchena no ens ha deixat veure. Anem a veure-ho. Li demano a la Clàudia Pujol, que està amb nosaltres, membre de la Junta Nacional, però també directora de la revista Sapiens. Ah, la Sapiens. Sí, sí. Directora de la revista Sapiens, és membre de la Junta Nacional i t'agraeixo profundament que hagis dedicat aquest temps per venir aquí a fer doncs, aquesta explicació de tot això que no hem pogut veure. Val? I li deia ara a peu dret a l'Àlex Solà, està aquí, després el veureu, però li deia així de cara, que quina sort que hi tinc de l'oportunitat de veure'l de cara i de donar-li les gràcies per aquesta grandesa, per aquests advocats i advocadesses que tenim al nostre país i de quina manera han estat capaços de plantar cara i de quina manera han estat capaços de defensar els nostres presos i preses polítiques que també es defensen a nosaltres. Per tant, t'ho he dit, ho reitero davant de tothom, te dono les gràcies, un honor que estigués aquí i el poble de Catalunya ho sap agrair, això. Per tant, moltes gràcies. Clàudia, si m'explica.
Después de 500 días de cárcel, mi prioridad no es salir de prisión. Mi prioridad es poder denunciar el ataque y la vulneración que hay de derechos y libertades en Cataluña y en el conjunto del Estado español. Bona tarda a tothom, benvinguts i benvingudes. Com sabeu, aquestes paraules que acabem d'escoltar són les que va pronunciar el nostre president Jordi Cuixart el dia de la seva declaració al Tribunal Suprem. Avui sentirem les seves paraules, però també altres paraules que han estat prohibides durant aquests 4 mesos de judici. Paraules, vídeos, proves, testimonis que el tribunal ha vetat i que no s'han pogut utilitzar per defensar en propietat Jordi Cuixart i la resta de presos polítics i exiliats. Homes i dones demòcrates, homes i dones de pau, que fa mesos que viuen tancats a la presó o exiliats, lluny de Catalunya, lluny de les seves famílies, pel simple fet d'haver defensat drets fonamentals. Però no estan sols, ni a la presó ni a l'exili. No ho han estat ni ho estaran. Sabem, al seu costat hi ha molta, molta gent. Som el 80% de la societat d'aquest país que creiem que tenim dret a exercir els nostres drets fonamentals. Tot el contrari del que creuen el jutge Marchena, la Fiscalia i l'Advocacia de l'Estat. Per ells, la unitat territorial de l'Estat espanyol, aquesta sacrosanta unitat de l'Estat espanyol, passa per davant de l'exercici dels drets fonamentals que vam exercir milers de catalans i catalanes el 20 de setembre, l'1 d'octubre i el 3 d'octubre del 2017. I passa per davant també dels drets que qualsevol acusat té en un judici amb garanties, com per exemple els drets lingüístics. Ho vèiem tot just començar el judici. Yo renuncio a mi derecho de hablar en catalán, pero también quiero expresar pues, la dificultad añadida que me representa para una fluidez en mi expresión. ¿Tengo derecho a responder en catalán o no? No, no, no. Clarament no, ho han entès. No, no, no. El lingüístic és un dret, a més, que Jordi Cuixart i la resta de presos no haurien vulnerat si haguessin estat jutjats en lloc on els hi pertocava. El que diu la llei és molt, molt, molt clar. Els delictes es jutgen en lloc on s'han comès els fets. Per tant, aquest judici hauria d'haver tingut lloc a Catalunya. A més de vetar-li a Cuixart la possibilitat doncs, de poder dirigir-se en català, en la seva llengua, fa també que es trobi en presó preventiva a 600 quilòmetres de casa seva, lluny de la seva família. Aquesta situació i moltes altres són les que han denunciat desenes i desenes d'entitats i personalitats de tot el món. Moltes organitzacions, sabeu, s'han mostrat contràries a aquest judici, no només per aquesta vergonya dels 2 anys de presó preventiva, gairebé 2 anys, sinó per la manca de garanties que disposen tots els acusats. Una d'aquestes personalitats, que ara veurem al vídeo, és la Jodie Williams, Premi Nobel de la Pau, i aquest vídeo que veureu va ser gravat fa un parell de mesos, encara no, quan va venir de visita a Madrid i també a Barcelona. My name is Jodie Williams. I'm an American political activist since Vietnam War. I received the Nobel Peace Prize in 1997 for the campaign to ban landmines. I was called as a witness by the defense of Jordi Cuixart, but the court rejected me as a witness. The Supreme Court and the state of Spain have a very definite storyline, an official story that nobody is supposed to contradict. If they let people from the outside participate, they risk that their story will be disrupted because we do not obey the state of Spain. I believe that people have the right to say what they feel. The referendum, which was disrupted in many ways by the state, was an attempt to crush freedom of expression, freedom of assembly, and the right of self-determination. I am here because I believe they are political prisoners. I think the state of Spain is trying to avoid what is really necessary, dialogue,
with the people of Catalonia about their future. And it is trying to intimidate people so they will be afraid to speak what they think. Xavier Williams, Premi Nobel de la Pau, havia de ser un dels testimonis de la defensa de Jordi Cuixart, però no ho va ser perquè el jutge Marchena ho va considerar impertinent, que és un adjectiu doncs, que utilitza a vegades. I ho van argumentar d'aquesta manera que podeu llegir aquí. La sala estima que les valoracions personals de relatores, premis Nobel, lingüistes o historiadores són imprescindibles quan són llamats a juicio per opinar sobre los hechos objeto de acusación. El objeto del presente proceso no puede ser enriquecido con debates ajenos a lo estrictamente fáctico y jurídico. Per tant, Jordi Williams no ha declarat en aquest judici, però no ha estat l'única que no ha declarat. De fet, la llista de testimonis que Marchena ha vetat és llarga, no? David Kent, relator de Nacions Unides, Michael Frost, també relator de Nacions Unides, Noam Chomsky, lingüista i signant del manifest Let Catalans Vote, Bill Shipsy, advocat i signant del manifest Let Catalans Vote, noms que contrasten, per exemple, amb els centenars i centenars de membres dels cossos i forces de seguretat de l'Estat que hem vist desfilar i mentir pel Suprem aquests últims 4 mesos. Fixeu-vos que les persones que han sortit d'aquí darrere meu són persones rellevants, de prestigi internacional, i vetant aquests noms, el que sembla totalment evident és que l'Estat espanyol pretén impedir que el món vegi què és el que està realment passant a Catalunya. Aquesta vulneració de drets ha estat denunciada pel mateix síndic de Greuges, per Rafael Ribó, que també és un dels testimonis rebutjats i que va ser doncs, l'autor d'un informe independent en què afirmava literalment, que les mesures adoptades en aquest marc han afectat de manera significativa drets fonamentals i principis constitucionals, que han patit restriccions mancades de previsió legal, finalitat legítima i proporcionalitat. Si bé el Tribunal no ha deixat fer sentir la veu de totes aquestes personalitats i organitzacions, des de fora s'ha continuat alçant la veu per denunciar aquesta situació. Els últims en pronunciar-se han estat el grup de treball de detencions arbitràries de les Nacions Unides, de l'ONU, en el seu dictamen, no? Recordareu fa unes poques setmanes. No només afirmen que ells haurien d'estar posats en llibertat, sinó que el judici no s'hauria de fer i a més se'ls hauria d'indemnitzar per tots aquests mesos de presó preventiva que porten. Això no ho diguem nosaltres, ho diu Nacions Unides. Poques hores després que es fes públic aquest informe, el govern espanyol i fins i tot la mateixa fiscalia el van desqualificar restant la importància. Però un detall important, un detall molt important, és que l'Estat, des de que se li va notificar que obria aquesta investigació, ha contestat totes les al·legacions que s'han fet, absolutament totes. I ara, en veure com de negatiu és aquest informe per ells, el que han fet és desdir-se'n i rebutjar-lo completament. Queda clar, per si algú tenia algun dubte, que estem davant d'un estat i un tribunal que, malgrat la voluntat de mostrar-se com a òrgans democràtics, no està actuant en consonància. Però tornem al judici. Tots sabíem, des de l'inici d'aquest judici, que no seria un judici amb garanties. Però a mesura que han anat passant les setmanes, hem pogut veure que la vulneració dels drets de defensa ha estat cada vegada més flagrant, no? Deixant les defenses, l'Àlex Solà us ho podrà explicar molt millor, amb un estat de, valgui la redundància, d'indefensió. Repassem només molt breument quines han estat les principals queixes de la defensa aquestes darreres setmanes. En primer lloc, la inexistència d'un calendari concret. Els advocats no han pogut preparar els interrogatoris de la manera que caldria per la senzilla raó que no sabien amb prou antelació qui anava a declarar. Segona cosa, la prohibició de poder exhibir les proves i vídeos en el moment que el testimoni estava allà per poder-ho refutar, per poder-ho confrontar. Tercer, l'impediment de les defenses a preguntar sobre determinats aspectes que Marchena considera impertinents, no? Us deia abans, tot i que sí que es troben aquests aspectes impertinents en els escrits d'acusació. Veiem alguns exemples en el següent vídeo. Tengo los vídeos
está solucionado. No tiene ningún sentido que ahora, mediante la exhibición del vídeo, usted trate de convencer al declarante. Señoría, no se trata de convencer al declarante, se trata de practicar prueba para convencer a la sala. No. Y practicarla en términos de con la venia de la sala, ya se conozco el criterio de la sala respecto a la exhibición de los vídeos, pero a efectos de contradicción e identificación de las personas, solicitaría que se pudiera exhibir el vídeo del vestíbulo de la consejería en la zona horaria en la que el testigo manifiesta que mantiene una reunión. Pues, ha empezado usted diciendo que conoce el criterio de la sala, en consecuencia vamos a estar a ese criterio y no tenga ninguna duda de que el vídeo lo vamos a ver. Estamos totalmente de acuerdo con usted en el valor probatorio del vídeo, lo vamos a ver. La única discrepancia es cuánto. Hem de veure, i segur que ho heu escoltat moltes vegades, aquesta famosa frase del Marchena de lo vamos a ver en la fase documental. Un intent de Marchena de fer veure que estava garantint els drets dels acusats quan en realitat no estava sent així. Concentrar tots els vídeos en dues sessions maratonianes sense poder contrastar la versió dels fets amb els testimonis quan els tens davant, el que ha provocat és una cosa molt clara, que anés calant una única versió dels fets, una versió totalment fictícia, que és la versió de la Guàrdia Civil, la versió de la policia. En totes les seves declaracions s'ha produït un clar biaix informatiu amb la idea de crear una realitat paral·lela. El vídeo és una petita mostra. La verdad que no he vivido el conflicto vasco, y gracias a Dios, pero compañeros míos veteranos me han dicho que era los principios del conflicto vasco se asemejaba muchísimo. De la gente, el odio, vamos a hacer la otra cara pregunta. De odio. ¿Ustedes recibieron amenazas? Sí, sí. ¿En qué consistían? Bueno, fue lo de fuera de las fuerzas de ocupación, os mataremos. Era un muro infranqueable para poder llegar al punto de votación. Vi por primera vez en mi vida profesional el reflejo del odio. Bueno, fue de todo. Yo no había visto una cosa igual en mi vida. De todo tipo de insultos, pude ver las caras de odio y las caras de desprecio. Metafóricamente puedo decir que se masticaba el odio. Patadas, puñetazos, rodillazos, codazos, de todo tipo de agresiones. Gritaban lo típico, ¿no? Desde fascista, desde hijos de puta, por dirigirlos a nosotros, de fuera de las fuerzas de ocupación, nos tiraban claveles a los coches, y aquello, pues, en un momento dado, podía ocurrir cualquier cosa y podía ser grave. Una gente que explicó que le había caído en la trampa del Fairy. Le pregunté qué es esto, ¿no? Y es, bueno, pues, verter detergente en la entrada de algunos colegios para que cuando los policías entraran, patinaran, cayeran al suelo y luego les patearan en la cabeza, ¿no? La trampa del Fairy no ens ho volíem deixar, eh? Tots recordareu el relat fictici també de les acusacions negant, per exemple, l'intent de la ciutadania d'esbotzar la porta de la seu de la Conselleria d'Economia, la suposada violència dels ciutadans de Sant Carles de la Ràpida contra els policies, o uns no cal que veiem les imatges i de viure ser nosaltres, no? La cara que hi va haver a l'imperi al Tàrraco dels tarragonins que sortiu de votar, doncs, a Galies Tarragona. Com heu pogut escoltar en aquestes declaracions, els policies i els guàrdies civils sempre utilitzant els mateixos adjectius, les mateixes paraules, mirades d'odio, nunca havia vist nada igual, sentir miedo, muralles humanes, tot per intentar justificar aquest fals relat de la violència. I a més ho feien d'una manera personal, explicaven què sentien, com ho percebien, si tenien por o no. Una narració que el jutge Marchena permetia en el cas dels testimonis de l'acusació, però que no permetia en el cas dels testimonis de la defensa, com ara mateix veureu. El 1 d'octubre aluciné. Aluciné de... Vamos a ver. Señor Salellas, mire, usted no viene aquí para expresar o explicar al tribunal su grado de alucinación, su estado febril, viene aquí exclusivamente a explicar qué fue lo que pasó y lo que le ha preguntado el letrado es muy claro. Si usted tenía conocimiento de esa prohibición, a partir de ahí todas sus apreciaciones personales y valoraciones personales no tienen ningún interés. En esta rueda de prensa que aparece documentada en las actuaciones en la que usted intervino,
¿Cuál es el mensaje que usted, de forma sintética? No, señor Salellas, el mensaje que dio la testigo a una rueda de prensa no interesa al tribunal. ¿La rueda de prensa? No interesa al tribunal. No interesa, señor Salellas, no interesa al tribunal. Si tiene otra pregunta, la formula, si no, hace costar su protesta. Pues la protesta, la situación de indefensión, la vulneración de derechos fundamentales que se está produciendo de forma continuada. Señora Garcés, ¿habla usted de miedo? Sí. ¿En qué sentido habla usted? No, mire, señor Salellas, no, es que no he entendido que las percepciones que tenga la testigo sobre qué sintió o qué dejó de sentir, no me repite, por favor, no tienen relevancia jurídica. Si tiene otra pregunta, la formula. Si va en la línea de que la testigo nos explique cuáles son sus, en fin, sus sentimientos de miedo, no miedo, etc., no va a ser declarada pertinente. No. ¿Tiene otra pregunta? Que no estoy preguntando sobre la percepción, sensación de miedo, pero si la sala no me permite la pregunta, no voy a formular más preguntas. Correcto, mucho mejor. Yes, ¿no? Aquests són només alguns casos que serveixen per il·lustrar la indefensió que han patit les defenses durant aquests mesos. Però això no és tot. Les declaracions dels policies han deixat situacions esperpèntiques i greus, com la connivència absoluta de la Fiscalia amb els testimonis de l'acusació. Com, per exemple, que veuran la declaració d'un policia que, per justificar el fals relat de violència, relata com a testimoni uns fets que ni tan sols ha vist. ¿Qué objetos lanzaban? Pues no puede ver ninguno, pero se oían en... ¿Acaba de decir usted? Sí, lanzamiento de objetos, pero pues serían piedras... No, serían no... Si se lanzaron o no se lanzaron, no... Es que yo exactamente no lo vi. Ah, bueno, pero yo le estoy preguntando lo que usted vio. Sí, yo le estoy diciendo que veía objetos, no sé lo que eran, quedaban en los cascos y en los escudos de los compañeros. ¿Usted no vio que hubiera lanzamientos? O sí, es que no me ha aclarado. Sí había lanzamientos, pero si me dice específicamente lo que era, si era una piedra o era... No lo sé. No sabe qué era. ¿Qué era? ¿Usted vio lanzamiento de objetos, sí o no? No. És que seria per riure, si no fos tan greu. Ja ho veieu, tots els testimonis proposats s'han aferrat a aquest relat apocalíptic del que va passar el 20 de setembre i del que va passar l'1 d'octubre, encara que menteixin de manera oberta i de manera impune. I és precisament en casos com aquests que seria molt necessari poder passar els vídeos i les proves per confrontar i deixar d'evidència els falsos testimonis. Yo no vi que se lanzó a nadie por el suelo. Es más, vi que la gente que estaba en el suelo se levantó, se le quitó. En un momento vi golpes en el suelo y arrastrar a nadie. ¿Los retiraron ustedes? Sí, los retiramos. ¿Lo hicieron de forma cuidadosa o intentaron que se provocara el mínimo daño? Sí, señoría. Estas personas que estaban allí de pie, pues nada, al menos acercarnos, pues se tiraron todas en el suelo, se agarraron entre ellas y hubo que... Poco a poco, de la manera más delicada posible, pues ir sacándolos uno a uno. Pues en algún caso sí se utilizó para abrir el espacio, para abrir camino. No agrediendo, utilizando la defensa, pues eso, como defensa, no como una herramienta de agresión. La utilización de la defensa se hace en la medida de lo posible, aparte de los hospitales. Lo que pasa es que depende de la situación, no siempre el impacto se puede... dominar. ¿Ustedes se vieron en la precisión de utilizar defensas reglamentarias para huir de esa situación? Sí, se inició la acción para despejar la calle, ahí recibimos todo tipo de patadas y empujones, la defensa reglamentaria de la forma que tenemos de operar con ella, todo momento oportuno, congruente y proporcional. Aquests vídeos que veiem no només no van poder ser projectats a la sala, sinó que cada vegada que les defenses intentaven projectar-los, les seves intervencions eren tallades en sec. Ara bé, aquest comportament de Marchena no sempre ha estat així. No? A l'inici del judici podríem dir que va tenir una època bona, no? En què sí que va permetre mostrar alguns vídeos. Però no sabem per què, tot i que ens ho imaginem. De seguida va canviar de criteri. De fet, aquest canvi de criteri, aquest canvi en les regles del joc a mitja partida, no? A mig judici, ha estat denunciat per nombrosos experts, com per exemple el reconegut activista i advocat August Gil Matamala.
El primer dia de la prova testifical es va permetre a l'exhibició, els primers testimonis que van passar, a declarar de vídeos que, naturalment, posaven en contradicció el que estava dient o el que no havia dit clarament el testimoni. Usted recuerda, este se necesita ver el vídeo, que sí, un problema. Creo que sí que requiero el vídeo. Correcto, ponga el vídeo. A vista això, en sobte, el president Marchena va canviar el criteri i el que havia permès el dia abans, doncs va decidir que no, ja no podia repetir-se. Es va treure a la màniga un criteri que està totalment en contradicció amb el que és la pràctica habitual. Per què aquest canvi, no? Doncs perquè tant el 20 de setembre com l'1 d'octubre, vosaltres ho sabeu perfectament, els ciutadans i ciutadanes de Catalunya vam sortir a milers a defensar les nostres institucions i exercir els nostres drets fonamentals, com són doncs, el dret a protesta pacífica i el dret a vot. I que l'única violència que hi va haver aquests dies va ser única i exclusivament dels cossos i les forces de seguretat de l'Estat. Avui vam estar molt orgullosos de que davant d'aquest atemptat de l'Estat a l'autonomia de Catalunya estem responent d'aquesta manera cívica, tranquil·la, sortint al carrer. Us donem les gràcies de tot cor, en nom de les entitats. Moltes i moltes gràcies pel vostre exemple. Sou brillants. Gràcies per tot el que feu. Gràcies per aquestes ganes coses de viure. Manifestarem prou a ells. Moltes gràcies. Els testimonis que hem vist a l'inici i totes aquestes imatges que hem vist no són les úniques proves que s'han negat de veure al tribunal. N'hi ha més. Hi ha el que s'anomenen les proves pericials, que són aquelles proves que porten a la causa coneixements científics o coneixements tecnològics. Sabeu quantes en va presentar la defensa d'en Jordi Cuixart? 5 proves pericials. Quantes van ser acceptades? 2. Només 2, perquè les altres, Marchena les va considerar, quin adjectiu hi posaríeu? Impertinents. I aquestes pericials considerem que són claus per la defensa del Jordi Cuixart, però la sala considera que no ho són. En el primer cas, el tribunal diu que no és rellevant demostrar que mig país, no només Sánchez i Cuixart, sinó també organitzacions com Comissions Obreres o UGT, estiguessin convocant concentracions per al 20 de setembre. I en el cas de la pericial de Scotland Yard, la sala considera que l'experiència i l'opinió de la prestigiosa policia britànica en casos com aquest tampoc no és rellevant. Però vosaltres pregunteu-vos, de debò que no és rellevant per al cas demostrar que van ser desenes i desenes les entitats i les personalitats, aquí surten uns quants tuits sobre impresos, no? Més enllà de l'independentisme i fins i tot del sobiranisme que van anar cridar la gent a defensar les institucions, no és important mostrar proves que demostrin el caràcter pacífic i transversal de la jornada? Potser el que el jutge Marchena no volia és reconèixer que aquell vinestre no només va sortir al carrer Òmnium Cultural i l'independentisme, sinó que va ser una convocatòria transversal, que vam omplir els carrers el 80% dels catalans d'aquest país que estem contra la repressió, que demanem la llibertat dels presos polítics i que volem una solució política al conflicte. Planteo a mis compañeras que bajáramos de manera organizada a intentar desarrollar nuestra protesta en lo que entendíamos que se estaba produciendo entonces una vulneración de la propia
capacidad de autogobierno de las instituciones de Cataluña. Una vez que ya conocíamos todos los hechos que se estaban produciendo, iniciamos un proceso de convocatorias, de concentraciones en protesta de lo que estaba pasando. Había unas 30 o 40 personas representando lo que se podría decir el mundo cultural, universitario, sindical, patronal, me parece que también. Los representantes de los dos sindicatos, Comisiones Obreras y UGT, de entidades deportivas, de entidades de federaciones, de asociaciones de vecinos, de padres y madres de alumnos y algunas más. Com hem dit abans, la sala ha considerat irrellevant que una policia com Scotland Yard certifiqui que aquells dies la societat catalana no va ser violenta. Nosaltres pensem que aquestes proves són absolutament imprescindibles i no només ho pensem nosaltres. També ho pensa el que va ser excap de policia de Scotland Yard, el senyor Hugh Ord. Soc l'excap principal de la policia d'Irlanda del Nord i agent de la policia metropolitana especialitzat en l'ordre públic. Soc l'autor d'un informe de testimonis experts relacionat amb els esdeveniments del 20 de setembre i de l'1 d'octubre. I si observem l'evidència del vídeo de la Conselleria d'Economia, tant internament com externament i durant tot el dia, es pot veure que no existeix cap sensació d'urgència per part dels policies que suggereixi que estaven preocupats sobre una multitud violenta. La resposta de la policia davant una multitud violenta s'hagués dut a terme per un equip molt més elevat de policies que s'haurien preparat per l'esdeveniment i posicionat davant l'escenari dels fets. En cap cas van veure, per exemple, evidència de llançament d'objectes a la policia de manera rutinària o protestants amb la cara tapada, una tàctica molt usada quan hi ha intenció de fer servir la violència. Durant el dia, els vídeos capturen policies que entren i surten de l'edifici. De fet, les càmeres exteriors mostren com els manifestants deixaven que això succeís sense problema. En algun moment, els manifestants amb armilles creaven passadissos per permetre que les persones poguessin entrar i sortir. En cap moment vam poder observar cap evidència de manifestants que volguessin entrar dins l'edifici. I tampoc no vam observar que la policia dins l'edifici es desplegués per prevenir l'entrada de la multitud. El que nosaltres vam veure i que ha estat reflectit al nostre informe va ser un gran nombre de ciutadans exercint el seu dret a protesta i la seva llibertat d'expressió de manera pacífica. Amb petits exemples de violència localitzada que queden detallats amb cura al nostre informe, no vam veure altra cosa que una multitudinària manifestació de ciutadans que havien d'haver estat protegits. No vaig veure cap signe del que s'entén en un moment com a rebel·lia. No evidence of rebellion. Són molts els experts i els juristes que han denunciat totes aquestes vulneracions que s'han comès. Avui tenim la sort que ens acompanyi l'Àlex Solà, un dels advocats, com sabeu, del Jordi Cuixart, i li demanem que pugi a l'escenari i el rebem amb un fort aplaudiment. Bona tarda. Abans que res, explica'ns una miqueta el que volem saber, no? Com està el Jordi? L'has pogut veure després de la seva declaració suprem? Sí, l'he pogut veure i el Jordi és molt difícil de definir-ho per entendre. Jo el vaig conèixer a la presó, no el coneixia abans, el vaig conèixer al març del 18, quan vaig introduir-me ajudant a l'equip de la defensa. I des de llavors, cada cop que fèiem l'inici i el final de les entrevistes, és ell el que em dona ànims a mi. Us asseguro que això no m'ha passat amb cap altre client. A la presó, perdona, el Jordi és igual que fora. Exactament igual. I no només a nosaltres, sinó que també jo crec que ha sigut un reforç energètic per a la resta dels presos, que aquests temps... A nosaltres hem tingut la desgràcia per la circumstància, però la sort personal de conviure amb ells
Jo crec que ha donat una mostra d'habilitat altíssima a tots ells. Després d'aquests 4 mesos de judici i amb el vist per sentència, quina valoració ens faries una mica de tot el judici? Ha sigut un judici molt estrany. Ha estat un judici molt estrany, un judici que, tot i que sabíem que era un judici polític, que era un judici com a eina de repressió, que estava muntat per ser un judici molt laminador dels drets de la defensa, ens vam tenir aquesta notícies prèvies i aquesta intuïció prèvia, el que hem plantejat d'una manera que per intentar superar aquestes dificultats, però ha sigut molt difícil. Hem tingut un lloc per explicar-ho i perquè se m'entengui. Hem estat 4 mesos amb la sensació de tenir una puta apretant-nos la cara i sense deixar-nos aixecar. Tot i així, penso que potser al final una mica qui hagi volgut de més enllà de la franja, qui no hagi volgut mantenir-se amb els ulls tancats, almenys li haurem sembrat una mica del dubte del relat que tenia abans si correspon a la realitat. Però gaire més que això, no ho sé, l'altre dia vaig donar una felicitació a un company, a tots els advocats de l'equip, que em deia molt bon, moltes felicitats per la feina, crec que els obligareu a tornar a escriure la sentència que tenien ja escrita. Dic, la part dispositiva, el fallo, no, però tot l'altre sí. És el que podem dir. Un dels temes que sí, va crear més expectativa a mesura que s'apropava al final de la vistura del judici era conèixer si la Fiscalia i l'Advocacia de l'Estat mantindrien les penes de presó. Després d'escoltar els seus informes finals, hem vist que sí, que les mantenen. Tu esperaves, era previsible o creies que podia haver-hi un canvi en aquest sentit? Sí, era previsible. Era previsible perquè en general passa moltes vegades. Actualment passa per un motiu, i és perquè els fiscals que estan a sala no tenen autorització per canviar sense consultar els seus superiors. Allà podia ser perquè els fiscals de sala suprema és el top de la carrera fiscal. Per tant, ells ho podien fer si ho consideraven oportú. Però també no vam veure durant el judici que, malgrat les evidències que anàvem, que inclús la cara del tribunal anava veient, se'ls pensessin que podien fer un canvi. És més, com que el jutjat 13 de Barcelona, la Fiscalia havia suportat l'organització criminal, que era un delicte que inicialment només demanava Vox pel respecte al jutjat 13, inclús pensàvem que potser la Fiscalia podia incorporar l'organització criminal amb la Fiscalia, finalment no ho va fer, ho van tenir tal qual. L'advocacia d'estat també, però l'advocacia d'estat sí que va fer alguna cosa, perquè en les conclusions provisionals va canviar la valió per sedició, però va fer un retalla i enganxa, modificant molt poques coses de l'escrit del fiscal. I en canvi, en l'informe final, l'advocada de l'Estat va haver de justificar aquest tipus diferencial i sí que va ser l'única que sí que va evolucionar el seu, no la qualificació, però sí el seu relat, admetent que, per mantenir la sedició no ho necessitava, que la violència no havia sigut un element estructural dels fets de la tarda del 17. Però tot i així va mantenir la petició igual. A partir d'ara, si ens preguntem una mica, no? Quins passos seguiran el dia que es faci, fins al dia que es faci pública la condemna? No? Sembla que el trasllat és bastant imminent a Catalunya. Què podem esperar? A veure, el tribunal té sobre la taula diversos... Crec que tenim un problema de micros, eh? Sí. El tribunal té sobre la taula diverses qüestions. Nosaltres el dia 29 de maig, el mateix dia que vam saber que el Working Group d'Atencions Arbitràries de l'ONU havia emès el seu informe, el 6-19, aquell mateix dia en sala vam demanar llibertat immediata, tal com demanava el president del tribunal, que li va dir que fes imprescrit, ho vam fer el mateix dia, va donar vista a les parts i encara no resol res. Els altres citats per aquell informe, en Jordi Sánchez i l'Oriol Junqueras, ho van fer-ho després. I tots els altres acusats, presos, han demanat
o oralment l'últim dia, o el dia següent per escrit la llibertat, mentre es publica la sentència. Aquestes decisions les té pendents el tribunal. També té pendent el recurs que s'ha posat contra la decisió que no ha autoritzat l'Oriol Junqueras de recollir la seva credencial d'eurodiputat per un criteri clarament d'oportunitat, perquè no hi hagi dubte sobre si tenia immunitat o no. En aquest cas també hi ha una diferència, la Fiscalia es va oposar al permís, en canvi la policia d'Estat va ser favorable. Això també ho té pendent, aquest recurs. I finalment tindrem... Avui hi ha informacions contradictòries, avui mateix, que si el tribunal no suposa que és una informació periodística, la informació que tenim del tribunal és que primer vol resoldre sobre les llibertats i després sobre el trasllat. Però en qualsevol cas hi haurà un trasllat els propers dies, perquè la llibertat no té pinta que la concedeixi, perquè per poder suspendre càrrecs polítics dels electes necessita que hi hagi una confluència de coses. Una, un processament i acusació per rebel·lió, això justifica les acusacions, i una situació de presó provisional. Si se canvia qualsevol de les dues coses, els electes no estarien suspesos. Això ha sigut així des del Llarena, ho hem tingut el Marcena, és instrumental tot això per esborrar una generació de polítics. Per tant, si bé és cert que la Carme Forcadell o el Jordi Cuixart podrien, o la Clos Bassa podrien estar en llibertat, no s'ha justificat, quedaria molt evident, per tant no és previsible que se'ls desmunti ara l'estratègia. Hi ha també una certa diferència d'opinions de quan pot haver-hi la sentència, que és l'altra cosa que ha de passar. El normal seria que fos ben entrat al setembre o començat l'octubre, i amb la sensibilitat que tenen, jo els hauria de preguntar si l'1 d'octubre serà laborable, perquè som ben capaços de notificar la sentència l'1 d'octubre. Però també és possible que, si ho necessiten políticament, la notifiquin abans de l'estiu per tenir les inhabilitacions, com la sentència així que l'aplicaran és ferma, les inhabilitacions aparellades amb les condemnes serien fermes aquell mateix dia, i llavors la presó provisional, que està sent molt criticada i que està aixecant molt soroll, doncs, i a més, el mateix dia que es dicti que es faci pública la sentència, el mateix dia seran dictades noves euroordres acusant els delictes de la sentència i s'adreçaran a Bèlgica, al Regne Unit i a Alemanya, si és que l'honorable president Puigdemont decideix buscar seguretat en un país on ja va ser jutjada aquesta qüestió en uns determinats termes. Aquell mateix dia s'han de lliurar, ja haurien estat lliurats, però aquell dia es lliuraran. Per tant, si políticament o per l'estratègia repressiva que tenen necessiten fer això, doncs ho faran abans. Per últim, la sentència condemnatòria, com es veuran afectats drets fonamentals, com el dret de reunió, el dret de manifestació, vull dir, crearà jurisprudència, això, no? Des del punt de vista tècnic, la jurisprudència són dos más sentències contestes i conformes del Tribunal Suprem, aquesta serà una. Però és igual, o sigui, aquesta sentència que es dicti aquí impactarà directament, els fets provats aquí, impactaran directament a l'Audiència Nacional, és a dir, si el repero, i la configuració de la malversació de fons impactarà directament el judici dels processats pel jutge 13. O sigui, això directament s'ha necessitat de ser jurisprudència. Hi ha un dels membres de l'equip de defensa global, que és l'Andreu Bandarinda, que té una facilitat per condensar una idea que a mi m'agrada molt i, per tant, el plagiaré directament sense cap problema. Que l'acabes de citar. Clar, deu ser Creative Commons. Exacte, Creative Commons. L'Andreu diu que en aquest judici es decidirà fins a on i de què es pot protestar en aquest estat. En certa manera tindrem, no?, el perímetre de la repressió. Convocar un referèndum vol dir això. I a més, no només ens afectarà en aquesta qüestió i en aquest tros de l'estat, en matèria de retallada de drets, a cada bugada perdem un llençol i es perd per tothom. Vull dir que aquesta limitació dels drets civils i polítics que marcarà aquesta sentència afectarà
els ciutadans espanyols de Vigo, de Salamanca, de Terrassa, de Tarragona i de Palma de Mallorca, a tothom. Molt bé, Àlex, moltes gràcies. Podríem seguir aquí, però ja no, us poseu allargat amb l'acte. Moltes gràcies per venir, moltes gràcies. I quan vegis el Jordi, em sembla que li hauràs de fer una abraçada de tots els que estem omplint avui aquesta sala. Moltes gràcies. Ara us veig, ja no us veig. Ha sigut un moment. Malgrat tot això que ens ha explicat l'Àlex i el que hem vist doncs, al llarg d'aquests 4 mesos, aquest dilluns vam poder escoltar que les acusacions han mantingut les peticions de penes contra els presos polítics. No han tingut en compte ni el pronunciament de l'ONU, han menys tingut les declaracions dels testimonis i han ignorat completament el criteri tècnic de les pericials. Fue un golpe de Estado. No han hecho ni una sola llamada al cese de todos esos actos en todos estos días. Ni una sola. Solamente eslóganes de civismo y pacifismo, que han sido absolutamente contradichos por la realidad. Tanto el delito de sedición entendemos que resulta perfectamente acreditado, completamente acreditado, el delito de desobediencia y también lo es el delito de malversación. Si no se dicta una sentencia con unas penas que sean acordes a la gravedad de los delitos que están siendo enjuiciados, los mayores delitos que pueden cometerse en un ordenamiento constitucional. Porque esas penas habrán de cumplir la doble finalidad punitiva del castigo, pero también la finalidad disuasoria para que nunca más nadie se atreva a atentar. El més perillós no és el que van dir la Fiscalia ni l'Advocacia de l'Estat, sinó en nom de qui ho deien. Com veieu, l'Advocacia General de l'Estat està integrada en el Ministeri de Justícia. Per tant, és un òrgan, per si algú tenia dubtes, directament dependent del govern espanyol. És el PSOE qui està demanant, i això és important que no oblidem, és el PSOE, qui està demanant penes de presó per a Jordi Cuixart i la resta de presos polítics. Però heu de saber que és un orgull per a Jordi Cuixart saber que mentre ell està empresonat, sota injustament, a Tarragona ens hem reunit molta gent avui per parlar de drets civils i llibertats. I que si hi ha un sol dia de condemna, un de sol, nosaltres respondrem amb tota la contundència, amb tot el civisme i amb tota la determinació, tal com ens va demanar ell mateix en l'al·legat final. Básicamente hago uso de esta última palabra en esencia para reafirmarme en todos los ejercicios de derechos fundamentales que se han venido reprochando durante este juicio. No hay ningún tipo de arrepentimiento. Todo lo que hice lo volvería a hacer porque estoy convencido que es lo que tenía que hacer. Yo los acepto, los actos y las consecuencias. Que decía todo el rato, es que hice llamamientos a la movilización permanente. No. Es que sí, es que es verdad. Y cuando te acusan de una cosa que cuando es verdad que lo has hecho, pues ¿qué tienes que decir? Pues que sí, que lo hice. Y es que es más, es que tengo casi la obligación moral, si me permite, de volverlo a hacer hoy aquí, ¿no? Catalans, catalanas, movilización pacífica, democrática, permanente, cívica, y que nunca decaezca y que siempre sea, pues con esta voluntad de mejorar la sociedad. Se estaba hablando también de la desobediencia civil. Sí, es una desobediencia civil en toda regla. Ante el dilema de acatar una suspensión del Tribunal Constitucional o el ejercicio de derechos fundamentales, pues sí, se ejercieron los derechos fundamentales. Yo no soy experto en derecho constitucional, es más, no he ido ni a la universidad. Pero lo que sí que tengo muy claro, que cuando una población ejerce la desobediencia civil, lo que está mostrando es su compromiso con la sociedad. Y esto no puede merecer reproche penal. Yo lo que creo es que
El problema no es la desobediencia civil. Yo creo que el problema está en la obediencia civil que hoy tolera y permite que demócratas que estamos sentados en este banco estemos acusados por la extrema derecha codo a codo en connivencia con el gobierno del Estado español, con el gobierno del PSOE. No hemos solucionado la raíz de fondo, ¿no? Y es que seguimos obsesionados en buscar un enemigo. Y en este sentido yo creo que esto no es más que miedo. Miedo a escuchar, miedo a la palabra, miedo a empatizar los unos con los otros, a conocernos más y mejor. A mí no me da ningún apuro a conocer mejor a la gente, a conocer las razones del uno y del otro, pues porque estoy seguro que yo tampoco no tengo la verdad absoluta, ¿no? Y en este sentido, si seguimos actuando con miedo, difícilmente podremos conocernos y entender las razones de los unos y los otros y actuar con la empatía mínima necesaria para poder resolver este conflicto, que es un conflicto político y que yo sí que lo creo plenamente, que esto es un juicio político. De la decisión de este tribunal no van a cambiar mi prioridad. Mi prioridad como presidente de Unión Cultural no es salir de la prisión. Mi prioridad es seguir luchando y trabajando para avanzar en la resolución del conflicto político. Y vamos a seguir luchando libre y pacíficamente para decidir nuestro futuro. Si la violencia policial no pudo contra miles de personas el 1 de octubre, ¿alguien se cree que alguna sentencia va a hacer que los catalanes dejen de luchar por su derecho a la autodeterminación? Estoy convencido que no. Y termino. Se me juzga por ser el 10º presidente de Òmnium Cultural, y ambas cosas son un honor. Y se nos juzga por manifestarnos, por expresar, por movilizar, por votar. Y les digo sin ningún tipo de actitud y tampoco de prepotencia y con toda la serenidad del mundo, que estoy convencido que aún tornarán a hacer. El nostre president, ho tornarem a fer. Moltes gràcies a tots i totes per acompanyar-nos avui. El Jordi necessita urgentment un tallat de cabell, a veure si quan vingui d'aquí ho podem resoldre de manera més fàcil, però és un orgull per tots nosaltres tenir una persona com ell, de president, que l'Àlex ho explicava molt bé, que dona energia, tu vas a veure a la presó i acaba sortint-te emocionat i implantant-nos a tu. Això és així, això és el Jordi, això és en certa manera el que volem que sigui Òmnium Cultural. Moltes gràcies i bona nit.